Ens acompanya ara l'alcalde de Borriana, José Ramón Calpe, en un dia tan especial com el 8 de març, Dia de la Dona Treballadora, així en València. José Ramón, un dia significatiu per a la dona, però també per a nosaltres, per a la gent de Borriana. Efectivament, ja que estem a 8 de març, moltes felicitats a totes les dones i especialment a aquelles que treballeu, que jo crec que sou totes. I en segon lloc, efectivament, és un dia especial per a Borriana en la ciutat de València, en el Cap i Casal, perquè ja és una tradició de fa uns quants anys que jo crec que s'ha consolidat plenament i així l'esperen tot el món faller i tot el món faller de Borriana especialment, que en este 8 de març dispare la Mascletá en la plaça de l'Ajuntament Reyes Martí, que és una dona emblemàtica de Borriana, un exemple també de dona treballadora i emprenedora i naturalment un orgull per a tots els borrianencs. Ha sigut un dia també particular, ha vingut moltíssima gent, moltíssims veïns de Borriana a apoyar, a donar suport a aquesta pirotècnica. Sí, ja dic que s'ha convertit en una tradició. Va ser casual que la primera vegada que va disparar en València en les festes de Falles fora un 8 de març, a l'alcaldessa de València, que naturalment com a dona també tenia una sensibilitat especial en aquestes qüestions, li va agradar molt que fora una dona i a partir d'ahir se va consolidar que se reserva la data del 8 de març per a la Mascletá de la Pirotècnia Martí, que és una empresa capitanejada per una dona. Molt bé, José Ramón, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I com no podia ser d'una altra manera, estem en les reines falleres de Borriana, Aida Bort i Carla Valero, i també en el president de Junta Local Fallera i edil de festes, Carlos Solà. Avui ha sigut, Aida, jo crec que un dels dies que tindries ganes de que arribara, no? Sí, moltes ganes de pujar al balcó i veure aquesta Mascletá de Reyes, que tots els anys venim a veure, però des de baix, i enguany tenim el privilegi de poder pujar dalt. Ha sigut espectacular, no? Carla, què t'ha paregut? A mi m'ha agradat molt i, com t'has dit, ha sigut espectacular. T'imaginaves que si a viure l'experiència amb tanta gent i les falleres majors de València? No m'ho imaginava perquè jo sempre la Mascletá l'he vist des de baix, però enguany des del balcó ha sigut molt emotiu. Bueno, avui, parlant d'emotivitats, aprofitem. Ahir vas tindre tu la teua en la pleitessia, però avui te toca a tu, Aida. Estàs preparat? Sí, hi ha moltes escoltar-los a tots i a veure el que me diuen. Una jornada intensa, la d'avui, eh? Sí, molt intensa, però bueno, com us agrasso, pues la veritat que molt bé. I també parlant d'intensitat tenim que referir-nos a l'edil de festes, que tens un mes de moltíssima faena, però ara ja està tot, també com una mascletada, deixem l'obo per al final. Bueno, això de que està tot n'hi hauria que veure. Estem ultimant encara detalls, encara n'hi ha que recordar que queda una setmana llarga, la setmana que venien moltes coses també, este fin de setmana està reple d'actes, i bueno, la veritat que sí que ho tenim prou controlat, però és cert que encara queden coses per ultimar i n'hi ha que seguir treballant tots els dies. És el primer any també d'esta vida fallera que emprens, Carlos. Quina és la sensació, quina és l'experiència? Intensa vida fallera, diria jo. Sí, bueno, l'experiència jo crec que és positiva, no? Anem deprenent de cada acte per intentar millorar-lo i que el següent mos isca encara una miqueta millor, però bueno, jo crec que en l'esforç de tota la Junta, en el meu, en el de Carla i d'Aida també, que s'estan esforçant per fer-ho molt bé, l'acord també està treballant a muntó, jo crec que mos serà unes falles que seran per recordar. Sí que se percibís que sou un bon equip i que hi ha aquesta germanor i aquesta bona relació entre vosaltres, que això és lo bonic. Moltíssimes gràcies i a gaudir de lo que queda de dia, que encara queden moltes coses per davant. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.